Xbox. Gràcies, moltes gràcies, de veritat. Ei, doll, saps dir-me on tenen les dones el pèl més arrissadet? A l'Àfrica. No, mal pensada, a l'Àfrica. Oh, yeah. Doll, havies de contestar? Ja sé que havia de contestar, Guy. Expliques el mateix acudit des de fa 15 anys. Què insinues, que t'avorreixen els meus acudits? No, Guy, no ho insinuo. Ho afirmo. M'avorreixen sobiranament els teus acudits. Detesto els acudits. Vaja, pot ser que tinguis raó. Hem caigut en la rutina. Quant temps fa que no fem l'amor? Tu no ho sé, jo fa 2 dies. Escolta, per què no fem un gir radical a la nostra vida? 2 minuts més tard. Bé, és un canvi, però no sé si era això el que m'imaginava. Doncs si hi ha alguna cosa contrària a la rutina, és això, Guy. Dol, quant temps fa que no et talles les ungles? Benvingut al meu dia a dia, Guy. Per cert, això que toco aquí dins són pilotes de ping-pong. Sí, pot ser. No tenia butxaques i... Escolta, fem les coses com sempre, d'acord? Ara que començo a tenir la mà calenteta, ni parlar-ne. Taló, taló, sisplau. Reina, ja pots treure la mà. Oh, gràcies. Espera, Guy, em pots tornar el meu rellotge? No, una altra vegada no! Ah!